Hola de nou, maquíssims. Què tal? Com va? Bueno, dilluns la tarda i ens toca, com sempre, les històries de vida. Vale? Avui el que farem serà parlar del moment present. Vale? I aquesta dinàmica porta per títol El present és un regal. Vale? Què farem? Doncs el que intentaré serà que vosaltres mateixos aconseguiu identificar aquests guanys que amb el pas del temps heu aconseguit amb el vostre desenvolupament personal. Vale? Després també m'agradaria que reflexioneu sobre les conseqüències segons els tipus de pensament. Vale? Que teniu, si són pensaments negatius o són pensaments positius. Vale? I també, això és molt important, és que aconseguim centrar-nos en la importància d'aquí, del moment present, de l'aquí i de l'ara. Vale? Perquè això és molt important per gaudir de la vida. D'acord? I després també voldria fer un incís també en la combinació de la nostra manera de pensar en el temps i el valor que nosaltres mateixos otorguem a algunes situacions, ¿vale? Perquè això ens condiciona la vida. Segons els nostres pensaments i el valor que nosaltres hi donem a allò que ens passa, podem condicionar la nostra vida i això ens pot conduir a experiències més bones o més dolentes. ¿Vale? Vale, doncs, ja sabeu com funciona això. Jo explico una sèrie d'exemples, vale, que són reals o podrien ser-ho. I després us demano que contesteu unes preguntes, o almenys les reflexioneu i les apliqueu a la vostra vida o la vostra manera de pensar o de fer, i també perquè mireu dintre de vosaltres i valoreu si heu de canviar algunes coses o no, o esteu satisfets i podeu millorar. Vale? Doncs començo amb uns testimonis, aquests sí que són reals, perquè estan extrets del llibre de l'experiència d'envejecer, de la Societat Espanyola de Geriatria i Gerontologia. Vale? Això són experiències de persones grans que les han deixat aquí escrites. D'acord? Una diu: els anys donen a la persona una perspectiva de la vida diferent de la que s'ha tingut en els anys precedents. S'adopten actituds més tolerants i més comprensives. Els problemes i les dificultats es relativitzen. Què penseu? Penseu igual o no? Després, perquè li doneu després de comentar tot això, com l'altre dia també faré, que ho posaré amb imatges, vale? Per si de cas ho necessiteu tornar a llegir i contestar les preguntes, i ja sabeu que podeu parar el vídeo totes les vegades que siguin necessàries, fer un exercici o reflexionar i després donar un altre cop per continuar. D'acord? Doncs, aquest era el primer comentari. Ara anem amb el segon. Diu: el valor de les coses canvia amb el temps. Es diu que acabem donant més valor a les coses petites. No volem entrar en confrontacions ni assumir determinades responsabilitats. Vale? La tercera diu: amb els anys es valora més allò que es considera realment autèntic, i això és una manera de donar més vida a la vida. Que maco, m'ha agradat molt. I el quart diu: l'edat és una qüestió relativa. Que això m'agrada molt. Hi ha moltes coses que percebo amb menys intensitat que mai. Per a mi la vida continua d'una forma fascinant. Quina actitud, no? A mi m'agrada això. Vale. A vosaltres us agrada o penseu més d'una altra forma, no? Cadascú com ho visqui. Vale. Llavors, ara passaré a, com sempre, explicar unes històries. Vale? Ja veureu que són diferents maneres d'afrontar la vida o de veure la vida. I després farem les preguntes, a veure què us sembla. Vale? Doncs aquestes són les històries. Primer explicaré dos i després unes altres dos. Vale? Ara en parlem de l'Eduard i l'Antònia.
L'Eduard diu, és una mica rondinaire. Sempre es queixa de com és de trist fer-se vell, que és una pena, tanta energia que ell tenia. Troba a faltar les sortides al camp amb la família i li agrada explicar les seves batalletes de quan era jove. Una llàstima allò de la bellesa, diu. Tan actiu que havia estat en els meus temps. Vale? Bueno, segur que coneixeu alguna persona que és molt semblant, no? Segurament. O vosaltres també podeu ser així, per què no? Vale. Ara en parlem de l'Antònia, diu. L'Antònia és molt gran, però no ha fet encara els 80. Malgrat els dolors que té, es mostra inquieta i interessada pel que passa al seu voltant. Cal aprofitar el temps, diu. Té molt clar que no li queda gaire i que a aquesta edat ja ha pres el valor de les coses petites. Les coses petites, les de cada dia. Cal estar al dia i valorar les coses bones, que això passa volant. Vale? Això és el que pensa l'Antònia. Ara us llegeixo un altre fragment, que ja veureu, no? Que és d'un altre tipus de persona, semblant al primer, vale? I a veure què penseu. Té un títol, diu, ajuda'm, em molesta tot. Això ja diu moltes coses, no? Diu, els rondinaires ho passen molt malament, veritat. Evidentment, són un corcó per als que tenen a prop, però, sobretot, són una tortura per a ells mateixos. Un pacient, anomenat Lluís, em deia una vegada, està parlant un metge, vale? Me n'adono que no estic bé, Rafael. M'irrito per qualsevol cosa, fins i tot el ritme en què camina la gent pel carrer em sembla completament inadequat. Vale? Això és el que diu el Lluís. I el metge diu, en Lluís no estava bé en joc. La seva esposa, esgotada, em va explicar que quan anava a un hotel de vacances, el més normal era que exigís que li canviessin l'habitació 4 o 5 vegades. La remors, la temperatura, la mirada al llit, tot estava malament. Per a ell, la vida quotidiana era un gran font d'irritació. Les esperes als comerços, la lentitud dels dependents, la mala educació dels desconeguts, la brutícia o el desordre. En Lluís vivia en perpètua tensió. Vale? Aquesta és una altra història del Lluís. Vale? I ara en parlarem. Ara us llegiré una història del Josep Alcalde i Baraldés, una història real. I veureu que maco, aquest home. Diu, va néixer a Olot fa 49 anys, tot i que actualment viu a Mataró. Està feliçment casat amb la Montserrat des de fa 24 anys i són pares de 2 fills fantàstics, l'Oriol i en Pol. Vale? Ara per ara treballa d'advocat des de fa 25 anys i té esclerosis múltiple. Vale? Ara parla ell i diu, soc ara i aquí perquè els meus pares s'estimen. Molt maco, això. A ells els dec l'existència. La vida m'ha regalat el privilegi de tenir una família que m'estima i a qui m'estimo amb bogeria. Uns bons amics i amigues a qui estimo molt i pels que em sento jo també molt estimat i acompanyat. Una feina que m'agrada, un esperit per qui em sento amorosament acompanyat, agafat del braç, estimat. Què més puc demanar de la vida? Necessito cap altre motiu per ser profundament feliç i somriure en plenitud? Entono cada día un renovat y renovador gracias a la vida que me ha dado tanto. Perdoneu, que m'emociono molt. L'esclerosi múltiple em fa costat des de fa 31 anys. Per tant, estic íntimament unit a la malaltia, encara que només em fa ser que me la van diagnosticar clínicament. Aquesta malaltia m'ha regalat, fixeu-vos bé en aquesta paraula, m'ha regalat l'oportunitat d'encarar l'existència amb humor i amb amor, sabent que la vida ens és regalada i la mereixem regalant-la. Que maco, és que de veritat, m'emociona molt. Passejar durant aquests anys pel procés de dol, procés que no s'acaba mai, perquè vas i vens per les pèrdues,
i és una caminada no exenta de sacsejades i muntanyes russes, que m'ha permès desaprendre i aprendre a cada instant els itineraris vitals des del rabiós inicial, per què a mi? Això moltes vegades ho hem pensat tots, no? Fins a la serena acceptació del per què no a mi també, passant d'una a una per totes i cadascuna de les fases del dol, de la pèrdua, fent un salt mortal sense xarxa, amb confiança i sabent sempre, ara ja, que no cauré. O que he après a caure. I si caic, ja m'aixecaré, sol o amb el teu ajut, aprenent a descobrir a cada instant que el millor està per venir. Perdoneu. Aprendre a riure's de la malaltia, amb la malaltia. Des de la malaltia i malgrat la malaltia, no són motius més que suficients per estar alegre. Que maco. En veritat, és molt maco. Bueno, no sé què s'ha semblat a vosaltres, a mi m'emociona molt. Les persones així m'emocionen moltíssim. I perdoneu. Vale, doncs ara us faig unes preguntes, vale? Perquè si teniu el paper i el boli o el llapis o el que sigui, les apunteu o les reflexioneu mentalment. Vale? Diu, amb qui us sentiu més identificats? Amb l'Eduard o amb Antònia? O amb el Lluís i el Josep? I expliqueu per què. Vale? O reflexioneu per què. Són diferents tipus de persones, de veure la vida, de com afronten les situacions, no? Vale. I després diu, creieu que vosaltres podeu tenir una visió més positiva encara, no?, que la que teniu ara davant les diferents situacions de la vida? Vale? I una altra que diu, hi ha res que ens impedeixi tenir una visió optimista a la vida en general, no? Si ens passen coses o no, o les circumstàncies. Què penseu d'això vosaltres? Cadascú de vosaltres tindrà la seva opinió. Vale? En què creieu que ens pot ajudar o beneficiar prestar atenció al moment present, a l'ara? Què té de positiu això? Vale? Molt bé. Doncs ara us plantejo una reflexió i després unes preguntes també. Ja sabeu que després ho posaré tot per escrit aquí mateix al vídeo i podreu consultar-ho les vegades que siguin, Doncs vinga, la reflexió diu, moltes persones, a mesura que passen els anys, se n'adonen que amb el temps la seva perspectiva de la vida ha canviat. Coses que eren importants ja no sou tant, ara, i valoren detalls o gestos que abans els passaven desapercebuts. Tal com comenta l'Antònia, la dona de la qual hem parlat abans. I jo crec que segurament a vosaltres us passa el mateix. Estic convençuda. Vale, però bueno, ara vull saber la vostra opinió. Què opineu d'això? I ara sí que m'agradaria que escriviu, si voleu, m'agradaria molt que compartiu amb mi una llista de coses que us ha ensenyat la vida per viure millor al moment present, vale? I com encarar el futur. Ja sabeu, aquest moment és una mica complicat. Hem passat per coses que no les havíem vist mai. Com heu afrontat això? Heu tirat de les eines, dels coneixements que teníeu abans, de les experiències? Us ha ensenyat la vida com afrontar tot això? Vale? I com heu d'afrontar el futur que ens espera, que no sabem, que és una incògnita? És una mica complicat, no? Però penseu que tot el que heu viscut us ha servit realment? Vale? Doncs tot això sí que m'agradaria molt, perquè em preocupa com us sentiu i m'agradaria molt que ho compartiu amb mi, vale? O que reflexioneu almenys, vale? Doncs vinga, per finalitzar us llegeixo 3 conclusions que es poden extreure de tot això, vale? Que diuen així. És possible tenir una visió positiva davant diferents situacions vitals, fins i tot en els moments més difícils, com ara, no? Per exemple, és possible, i tant. De tot s'aprèn i de cada moment hi ha alguna cosa positiva. Per exemple, estem veient molta gent que està col·laborant, no? D'acord, no? Està fent coses pels altres
aquesta generositat, no? Jo penso que això és molt positiu, que treu coses bones, també hi ha coses dolentes, però està traient moltes coses bones de les persones, vale? Tota aquesta situació. Bueno, un altre diu, davant d'un mateix fet, dues persones poden tenir dos punts de vista molt diferents, amb conseqüències molt diverses pel seu estat d'ànim i el seu benestar. Bueno, ja ho heu vist, no? Com era, doncs, per exemple, l'Antònia i com era el Lluís, o, bueno, vale? No vol dir res, això no és prejutjar, perquè cadascú és com és i no passa res. Però sí que hem de saber que segons quines actituds pues, poden tenir unes conseqüències més positives o més negatives a la nostra vida, ¿vale? Per afrontar les coses o per viure el moment present. Això no vol dir que o sigui, és molt lícit el patiment, no? I el trobar-se malament. És molt lícit, tothom es troba malament, però hem de saber com gestionar això o utilitzar algunes eines per extreure de cada situació alguna cosa positiva, i això ens ajudarà moltíssim a l'hora de viure el moment, cada moment present. ¿Vale? I la tercera diu, a mesura que passa el temps, les persones prenen consciència d'aprenentatges valuosos per encarar la seva vida d'una manera satisfactòria. El que parlàvem ara l'últim, no? Totes aquestes experiències ens poden servir per després, quan ens passen coses més difícils, no? Com afrontar-los. Vale, doncs fins aquí. Per avui m'ha agradat moltíssim aquest tema, espero que us hagi servit i que si voleu compartiu amb mi les vostres reflexions o opinions. I perdoneu perquè m'he emocionat molt, perquè m'emocionen les persones que viuen amb aquest positivisme i coneixo unes quantes, vosaltres segurament també, i la veritat és que les admiro molt. I bueno, acabem per avui. Recordeu-vos que ara amb el vídeo aquest podeu llegir, apuntar les cosetes per a fer stop i tornar enrere o continuar després d'escriure, ¿vale? Això d'una banda. I d'una altra, que teniu cita amb mi demà a les classes de català. Tornem demà, ¿vale? Un petonet, i a viure amb positivisme, que avui fa un dia preciós, meravellós. Sortiu i camineu amb protecció, per això. Vinga, que vagi molt bé.